han reformat quasi tot el càmping per complexe. Recepció, sanitaris nous, tota l'entrada nova, infraestructures noves, i el Beach Club doncs, és tot nou, una edificació nova, aquí a primera línia de mar a l'Ampolla, a la platja de l'Arenal, amb unes grans piscines, on és bona infantil molt gran, amb tirolines i pistes de pàdel i zona infantil. I estem oberts a tot el públic, per supost, a partir del dilluns fins a la Puríssima. Estem aquí tots els dies per a vosaltres. Les piscines obrim el dia 12, hi ha obertes al públic tots els dies de la setmana, amb servei de miniclub a la restauració en cap de setmana i en temporada alta. Fem mitjà gratuït, fem degustació dels nostres productes. Ha vingut un disc que és amic de la família, amic de Madonna holandès, bastant conegut el món de la ràdio d'Holanda. I ha vingut el senyor alcalde a primera hora per inaugurar i fer la tisoreta i tallar la cinta. I, bueno, i aquí estem a passar el dia i esperem que a tothom li agradi. Hace 18 años estoy aquí en España y bueno, siempre teníamos un sueño de hacer un restaurante muy grande, bonito y bueno. Y familiar. Y familiar y sí, sí. Ya lo tenemos. Bama son las letras de vuestra familia. Yo soy Bárbara, Aitor, Michelle y Anouk. Michelle y Anouk son las niñas, las hijas. I un letre de cada i ja es Bama, Bama Beach Club. Tenemos una cocina típica mediterránea, pero con un toque de platos internacionales. Como mi personal también son de muchos países diferentes, muchos de aquí y muchos de por todo el mundo un poquito. Como nosotros también, que hemos estado trabajando por muchos países y intentamos traer algo de cada sitio que hemos estado, es un poco diferente aquí, con un ambiente diferente. Haremos una terraza de arriba, vermuts con música en directo, pero más pensando en horarios para que la familia pueda venir con los niños y que luego tengan las actividades de los niños y que los padres puedan descansar y puedan disfrutar un buen día en familia. Estem aquí avui en la inauguració del nostre local i pues no res, dir-vos que us esperem. El tipus de cuina que tocarem serà una miqueta de cuina mediterrània, amb uns toquets de cuina d'autor i sobretot, deixar entendre que tots els productes que gastarem aquí són de la terra, perquè estem en una zona que és privilegiada, sobretot les Terres de l'Ebre estan en un moment òptim per a treballar i per a donar-nos a conèixer el món. I no tinc res més que dir-vos que bueno, esperar la vostra visita i que us vingui de gust. Sí, estem aquí en un càmping a la mateixa platja de l'Arenal. Tenim parcel·les per autocaravanes, caravanes, tendes, però també potenciem molt l'oferta de bungalows. En tenim 44, que són uns 210 llits. Podem portar grups o famílies per a disfrutar aquí de gaudir del parc natural, de xalar, que diguéssim aquí, de tota l'oferta nàutica, de kayak, paddle surf, i disfrutar de l'Ampolla, de tota aquesta natura. Sí, dins del càmping ja tenim oferta d'animació, tenim el parc infantil, estem fent, en Semana Santa engegarem el miniclub, tot perquè les famílies vinguin de descans i els crios i joves pues, disfruten de les activitats de pàdel, de futbol, tots els serveis que tenim. I fora a l'exterior pues, tenim també un xiringuito aquí a la platja, que potenciem el kayak, pàdel surf, i també tenim lloc de bicicletes, per excursions aquí fins a la Marquesa, per a la Punta del Fangar. I deixeu que vingui i tingui molta oferta d'activitats, pot ser el mirador de Badia, anar a les Muscleres, el Tunatur, aquí a l'Amella, anar a Natuns, tota l'oferta turística que hi ha per la zona i també de la muntanya de la Terra Alta. Sí, tenim un gaus de 4, 5 i 6 places, depèn de les famílies, i hem fet una oferta que molts pocs càmpings la tenen d'acceptar gossos a alguns bungalows. Des de 44 tenim 26 que sí que accepten gossos, perquè molta gent, doncs, a la platja també es permet el gos aquí al final de l'Arenal, i va molt bé la gent que ve amb el gos de disfrutar de les tres platges del parc natural i nosaltres habilitem els bungalows perquè puguen estar amb el seu... És un mes de la família, el gos. Ha inaugurat el restaurant, el minimarket, o sigui, oferim tot el llistat de serveis que qui vingui aquí al càmping, sense moure's d'aquí, ho té tot. Però també tenim activitats fora perquè la idea és que disfrutem durant la setmana que estigui, no el cap de setmana. Però animem a vindre, que s'està molt bé.
Això suposa per al turisme de l'Ampolla un pas més endavant en el turisme de qualitat que busquem, no? Perquè és una instal·lació de molt de qualitat, de molt de nivell, i que tots busquem en aquest turisme que busqui algo diferent, que no busqui solament el sol i la platja, sinó que també busqui aquesta qualitat, no? Que busqui la natura, que busqui la gastronomia. I amb aquestes tipus d'instal·lacions podem donar un pas més en aquest turisme que volem de qualitat, i que tindre turisme de qualitat i de tindre un poble de qualitat. I per tant això el poble ha de tindre no solament les instal·lacions municipals, sinó també les privades d'aquest nivell, com avui aquí s'ha inaugurat, no? Un càmping amb un nivell que s'hi ha sent, sense lloc a dubtes, dels millors de Catalunya per la seva qualitat, per la seva disseny i per la seva presentació que té com a càmping.